Que s'acabi la jornada escolar no vol dir que els seus fills hagin de deixar d'aprendre. El lleure també pot ser un espai educatiu per potenciar les capacitats intel·lectuals, així com les habilitats afectives i de relació. Les activitats extraescolars més comunes són l'aprenentatge d'idiomes, l'esport, la música o la dansa, les classes de reforç, les activitats plàstiques i moltes altres. A continuació us oferim una selecció de l'àmplia oferta en activitats extraescolars que trobareu a Sant Cugat. Ara és el moment de decidir, les matrícules estan obertes! Everybody wanna live.